L'ànecra és el mol·lusc bivalve més gran de la Mediterrània. A hores d'ara es troba en perill de desaparició a la costa espanyola a causa d'un paràsit. Visitem el Centre d'Investigació en Ciència Marina i Medi Ambient de CALP, que coordina un projecte estatal per a salvar aquesta espècie endèmica. La nostra companya, Christine Sulenk, ha compartit una jornada amb ells. El mol·lusc Pinna nobilis, conegut com a nacra, és el rei de les praderes de Posidònia oceànica del Mediterrani. Pot superar el metre d'envergadura i els 35 anys d'edat. Però el descens de les seues poblacions és alarmant, amb una mortalitat que assolís fins al 100% a algunes zones de la costa mediterrània. Un paràsit està amenaçant la seua supervivència al medi natural. L'equip de l'Institut d'Investigació en Medi Ambient i Ciència Marina, l'IMEDMAR, centre de la Universitat Catòlica de València, coordina un projecte estatal per a salvar la nacra. I José, què esteu fent ací ara? Avui, en concret, el que estem fent és arreplegar les trampes de sediment que tenim en diversos punts per a intentar estimar la quantitat de partícules que té l'aigua i que lògicament podrien ser perjudicials per a moltíssimes espècies filtradores en el medi marí, com per exemple la nacra, no? La nacra és una espècie protegida per la directiva Habitat i també s'inclou en el catàleg d'espècies en estat crític. La nacra és el segon mol·lusque bival més gran del món. Únicament està present ací al nostre mar Mediterrani. És una gran depuradora d'aigua per la quantitat de litres d'aigua que és capaç de filtrar al dia i és un component fonamental de les praderies de Posidònia i tot l'equilibri dels nostres ecosistemes marins. El vostre projecte sobre la recuperació de la nacra està finançat pel Ministeri de Medi Ambient i treballeu amb altres equips a Balears, a Tarragona, a Múrcia i a Huelva. Nosaltres en l'actualitat estem en la fase de manteniment de 215 exemplars que van poder rescatar. I el més important ara per a nosaltres és intentar que aquests animalets se puguen mantenir en vida i que ells ens ofereixin tota la informació sobre les seues millors condicions de cultiu i intentar conèixer també el vertader comportament de l'aplosporidio, el protozoo que està produint aquesta mortalitat massiva ací al Mediterrani. Mira, aquí lo que tenemos son unos 400 juveniles, que son parte de los que hemos traído de los colectores. También tenemos juveniles porque es una parte importante del proyecto. Inicialmente se basaba en la idea de recoger juveniles en colectores artificiales, los ponemos en la época de puesta, los dejamos en el mar y entonces estudiamos su crecimiento. Y esos mismos juveniles también sirven si queremos para repoblar, ¿vale? Entonces, a raíz de la mortandad masiva, este aspecto se ha vuelto mucho más importante. Además, hemos tenido la suerte de que han aparecido verdadera cantidad de juveniles en las granjas marinas de la zona de aquí de Alicante. Una curiosidad es saber la edad de las nacres. ¿Cómo es fa? ¿Cómo es mesura? Pues para medirlo, lo que hacemos es estudiar realmente los anillos de crecimiento que están en esta zona interior de la valva. Lo que pasa es que este, por ejemplo, es un ejemplar joven. Y como ejemplar joven se ven bastante bien, pero los ejemplares adultos que pueden llegar a 30 o 35 años, estos anillos están muy, muy juntos y muchos se han tapado y ya no se ven. Entonces la única forma de poder estudiarlos realmente es cortando la concha. Un altre dels vostres projectes és estudiar l'hàbitat de la nacra, que són les praderes de Posidònia. Ya llevamos varios años en un proyecto que es financiado por la Fundación Príncipe Alberto II de Mónaco y estudiamos el hábitat donde vive la nacra, el ambiente desde todos sus puntos de vista, oceanografía, sedimentación, calidad desde el punto de vista de la Posidonia oceánica. Y luego también estudiamos la edad de los individuos para poder correlacionar el ambiente con las mejores poblaciones de nacra. Salvar la nacra es proteger la Mediterránea. La capacitat que té per a depurar la mar i generar el substrat que potencia la biodiversitat
Fa de la Pinna Nobilis, un esclavo ineludible del equilibri del fons marí mediterrani.